Benvinguts i benvingudes, lletraferits i lletraferides. En aquest vídeo tractaré un tema força polèmic, que és el de l'interrogant en posició inicial en català. Estic segur que molts de vosaltres estàveu convençuts que aquest signe no existia en català o que era completament inútil. Però la veritat és una altra. La veritat és que és totalment correcte i que, a més, segons diversos lingüistes i els més importants, és un signe molt pràctic. Abans de tot, us volia comentar, com cada vídeo, que si us subscriviu al canal, si em regaleu un m'agrada i si compartiu aquest vídeo amb els vostres amics, m'ajudareu moltíssim. El problema és que hi ha força polèmica perquè hi ha una part del món català que ignora aquest signe o que no el vol fer servir simplement perquè es fa servir en castellà. Evidentment, com podeu entendre, aquest enrere raonament no és gens científic ni és gens pràctic. I al cap i a la fi t'has de basar en uns criteris. No pot ser que rebutgis un signe ortogràfic, un signe de puntuació en aquest cas, simplement perquè el fan servir els veïns. Però abans d'entrar en matèria us volia explicar el per què he decidit fer aquest vídeo i com va començar tot això. Resulta que un dia, sense saber-ho, perquè jo de tant en tant vaig publicant vídeos meus en grups del Facebook relacionats amb la llengua i la literatura catalanes, vaig entrar en un grup que era Aprenguem de la nostra pròpia llengua, una cosa així que estava farcit, que estava ple de puritans. És a dir, de gent que és molt detallista, gent que es fixa moltíssim en la llengua, i no dic que tot això estigui malament, tot això és genial. El problema és que em vaig trobar amb un d'aquests individus que era una mica massa desagradable i una mica massa radical. Era, la paraula seria aquesta, era un radical absolut i tenia la possessió de la veritat. La veritat era ell. Sí, els que em seguiu a l'Instagram ja sabeu una mica del que va la història, perquè li vaig posar el nom del rei purità i era una manera de mostrar, perquè no és l'únic, eh? Vull dir, hi ha un tant % d'aquesta gent que és tan puritana que fins i tot estan en contra d'algunes mesures que pren l'Institut d'Estudis Catalans. No us confongueu, però. Jo estic d'acord amb que cal conservar la llengua i que és necessari conservar-la moltíssim perquè té una gran influència del castellà. Això és evident, per motius sociopolítics, per motius de tota mena. I com que la llengua catalana està vivint una situació anormal, bé, de fet sempre l'ha tingut, una situació de diglòssia, doncs provoca situacions anormals també. I la situació era la següent, una part d'aquest grup, unes quantes persones, em deien que el signe d'interrogació inicial era incorrecte, o que si més no, no tenia cap utilitat en català. Així que vam començar a discutir, a debatre, més ben dit, amb aquesta persona que després ja ha apodat el rei purità, i al final, en aquest grup del Facebook, hi vaig posar que faria un vídeo relacionat amb el signe d'interrogació inicial. Però aquest home era un hooligan de Babiloni. Em va dir que fent aquest vídeo estaria perdent el temps, així que res, aquest és el motiu del vídeo, espero no perdre el temps i solucionar-vos aquest tema. Primer de tot, us vull comentar que encara que jo estigui a favor a posar sempre signe d'interrogació davant i darrere, intentaré ser bastant objectiu. I per tant, us vull comentar que hi ha tant gent que defensa que hi hagi sempre signe d'interrogació al final, és a dir, només al final, i gent que diu que sempre hi ha d'haver tant al final com al principi. I després hi ha tota mena d'intervals entremig d'aquestes dues posicions. I potser us preguntareu, quina autoritat té aquest signe d'interrogació inicial? És perquè quan estàs llegint un text és molt més fàcil, amb l'ajuda d'un signe d'interrogació inicial, en preguntes llargues, perquè t'ajuda a formular la pregunta amb una entonació adequada. Perquè si jo llegeixo, ahir vas caure al camp d'ametllers mentre passejaves el teu gos amb unes sabates de color taronja molt boniques i elegants al mateix temps, i al final em trobo un signe d'interrogació, potser el puc distingir quan estic a punt d'acabar la frase. Però si no, hauré pensat probablement que aquesta frase era una oració afirmativa. Bé, un cop vista l'autoritat del signe d'interrogació inicial, ara veurem què n'han dit els filòlegs durant els anys i què n'estan dient avui en dia. Com no pot ser d'altra manera, també comentarem a quines conclusions s'ha arribat. Fabra, sobre aquest tema, el que va comentar va ser que ell estava a favor de posar signe d'interrogació al davant i al darrere quan la pregunta era llarga, quan ocupava dues línies i en determinats casos en els quals hi podia haver ambigüitat. Després d'haver comentat el que em pensava el pare de la llengua catalana, ara comprovarem què en diu la institució encarregada de controlar la part normativa d'aquest idioma, que és l'Institut d'Estudis Catalans. Aquesta institució que va comentar va ser, d'una manera molt subtil i d'una manera molt tímida, que aconsellava no fer servir signes d'interrogació davant i darrere, i que en tot cas es podien fer servir en oracions llargues, en preguntes llargues, però no es pot fer servir en preguntes, en demandes curtes. Però abans de continuar endavant, anem al gènesi de la qüestió. És a dir, d'on ve el signe d'interrogació inicial? El signe d'exclamació i el signe d'interrogació tenen un origen en l'edat mitjana. Però no va ser fins al 1754 quan l'Acadèmia Espanyola va recomanar utilitzar l'interrogant inicial en totes les preguntes. Però no va ser res més que això, només va ser una mera recomanació, una simple recomanació que no aniria més enllà, i de fet fins al segle XIX va seguir sent això,
un consell, però que fins i tot ni la mateixa acadèmia seguia. Jaume Corbera, al seu blog El do de la paraula, del qual he extret bona part de la informació per fer aquest vídeo, comenta el següent. Vet aquí el perquè d'aquesta recomanació. En una llengua com la castellana, i com quasi totes les romàniques, no hi ha la frase cap element inicial que la senyali com a interrogativa. Només ho sabem pel punt d'interrogació inicial. Si aquest signe no hi és, tendirem a llegir la frase com a afirmativa, fins que arribant al final ens temerem que és interrogativa i l'haurem de rellegir. Això no passa en les llengües germàniques, en què el subjecte sempre va darrere el verb en les interrogacions, i en anglès sol aparèixer l'auxiliar do, ni en francès, en què la frase interrogativa o bé és com en germànic o comença per est se que, si no és introduïda per pronoms o adverbis interrogatius. Perdoneu-me pel meu francès, però és que no tinc ni idea de llegir aquesta llengua. Malgrat tot, com hem comentat, els castellans van proposar aquesta innovació, però no la van aplicar fins al segle XX i va haver una sèrie de vacil·lacions, les mateixes que ara estan passant en la llengua catalana. En la tradició gramatical catalana, tot aquest tema no ha tingut gaire importància i ha passat sempre bastant desapercebut. I al segle XX hi va haver dues posicions totalment oposades, una que deia que havies de posar signe d'exclamació i signe interrogatiu tant davant com darrere, i una altra que deia que havies de posar signe d'exclamació i signe interrogatiu només al final de les oracions. Per una banda tenim a Joan Solà, que va dir que sempre hem de posar signe d'interrogació inicial i final, i que jo em declaro fan incondicional d'ell. I d'altra banda hi ha Josep Ruaix, que va dir que només havíem de posar signe d'interrogació final i d'exclamació final en demandes, en preguntes que tinguessin una estructura sintàctica determinada. En aquest punt s'ha acceptat que l'enraonament de Josep Ruaix és molt bo, però va fallar amb un petit detall, i és que la majoria de parlants, la majoria d'usuaris de la llengua, doncs no són suficientment capaços, o pensen en altres coses. Evidentment la gent no està pensant en si l'estructura sintàctica de l'oració em permet posar un signe d'interrogació davant o darrere, sinó que pensa en futbol, pensa en dones, pensa en homes, pensa en altres temes, el morbo que sempre ha mogut aquest món, i per tant, doncs, s'ha de dir que era una proposta una mica falsa, una mica artificial, que no va tindre en consideració un factor molt important a l'hora de parlar del llenguatge, que és l'ésser humà. En conseqüència, l'anàlisi de Joan Solà és ben simple i molt fàcil d'entendre. Sempre cal posar signe d'interrogació i signe d'exclamació en les oracions que ho demanin. Simple, així, ja està. Per tant, jo estic d'acord amb aquesta proposta, però hi afegiria un petit matís, que és que no cal posar davant signe d'interrogació en les oracions exclamatives, sinó que només és útil en les preguntes a causa de la seva entonació. Però en l'oració exclamativa, quan veus l'exclamació al final, augmentes una mica la veu i ja pots solucionar el problema. Però bé, aquesta opinió al costat de la de Solà o de la de Ruaix no val res, així que què en penseu vosaltres? Què faríeu? Creieu que són útils? Us he convençut? No us he convençut? Ho he intentat exposar d'una manera bastant imparcial, però ja us he comentat, no vaig amb màscares, no vaig amb hipocresies, que penso que és millor la proposta de Joan Solà. Bé, abans d'acabar el vídeo us volia comentar que si subscriviu al canal, si em regaleu un m'agrada i si el compartiu amb els vostres amics, m'ajudareu moltíssim a seguir escampant el català pel YouTube. Aquí baix us deixo una sèrie d'enllaços dels quals n'he extret la informació per fer aquest vídeo, i també us recomano que en feu una ullada perquè són molt interessants i també podreu aprendre una mica més sobre aquesta qüestió. Doncs res, ara ja sabeu que normativament podeu utilitzar signes d'interrogació i d'exclamació inicials, però només en frases llargues. No obstant això, jo us convido que ho aneu fent, tant si és normatiu com si no, perquè és molt útil a l'hora de fer la pronunciació, sobretot en frases interrogatives. L'únic que si esteu en examen de català, doncs no poseu el signe d'interrogació inicial, perquè d'aquesta manera us podem penalitzar en oracions curtes. Però si l'oració és llarga ho podeu fer sense cap mena de prejudici. Així que res, moltes gràcies per mirar el vídeo. Voldria saber la vostra opinió, què en penseu, són útils, esteu a favor, esteu en contra, esteu a favor de Solà, esteu a favor de Ruaix, esteu a favor de Pompeu Fabra. Aquí hi ha moltes opcions i també podeu ampliar una mica més els que tingueu més informació. Bé, doncs res, això és tot. Espero que estigueu molt, però que molt, però que molt bé.